Quos quaetandem catalans consentireu que Espanya abusi de la paciència nostra? La Vironera i nosaltres catalans planteja una estratègia d'alliberament nacional unitària i amb l'exclusiu protagonisme de tots els catalans de l'1 d'octubre que hi vulguin ser. Després de les múltiples vileses que Madrid està infligint a Catalunya a tota hora, el pla proposa l'empoderament integral de tots els catalans sense interessos partidistes mitjançant la Federació Sobiranista, una possibilitat ben a l'abast de les entitats amb voluntat de crear-la. I si no sorgeix un millor pla per anar fent via cap a l'alliberament nacional, la pregunta és: federació i empoderament integral del poble català o què? Tot i que la proposta sembla complexa i difícil, és ben factible. Catalans, a més d'empoderament o què, mentre la Vironera no ens deixi de fer mal, ens hem d'anar fent aquesta altra pregunta. Quin mal li hem fet nosaltres a Espanya perquè ens sigui tan hostil? Malgrat tot, i tot i així, jo no vull cap mal a Espanya. Sols espero que me'n deixi de fer a mi. La Vironera i nosaltres catalans és un opuscle de només 12 pàgines que pot ser visionat a la web carleslledó.cat.